Doncs arrenquem aquest fet a mida d'aquest dilluns fent-nos ressò de l'actualitat, una actualitat que passa per les múltiples conseqüències de la pandèmia, una sisena onada que continua amb unes xifres en ascens i que es tradueix, per exemple, en que cada vegada més centres hospitalaris tornen a restringir les visites. Sí, és el cas de l'Hospital Universitari d'Igualada, que ja ha començat a posar noves normatives per limitar l'accés de personal a dins del recinte, dins de l'hospital i evitar la propagació de la Covid-19. Anem a veure exactament què és el que ha decidit, quines són aquestes noves restriccions. Allà tenim a Igualada la nostra companya Mireia Aguilella. Què tal, Mireia? Molt bona tarda. Molt bona tarda. Doncs sí, des de l'Hospital d'Igualada s'implementen noves mesures de prevenció, i és que desgraciadament el repunt de Covid puja i sembla, a més, que això anirà a l'alça. Oi, Jordi? Bona tarda. Hola, bona tarda. En quin punt ens trobem ara mateix a l'hospital? Bueno, ara mateix, donada l'increment de casos a la població i a la comunitat i també algun cas que ha hagut d'ingressar, vam haver d'adoptar una altra vegada mesures per disminuir el risc de contagi dins de l'hospital. I la cosa anirà a més? Què es preveu pels propers dies? Bueno, a veure, les corbes indiquen que hi ha més casos a la població i a la comunitat, i per tant ja sabeu com funciona això. Primer és la comunitat, després és hospitalització convencional i al final és malalts cap a la UCI, no? Amb tot el fet de la vacunació, això ha fet que realment tinguem la pressió d'ingrés per nombre de malalts que veiem infectats per Covid, això ha disminuït. O sigui, clarament, el nombre de malalts que teníem ingressats amb una incidència poblacional com la que tenim ara, en altres moments era molt elevada i ara no és així. Val? Per tant, és una situació més controlable, però tampoc tenim clar què passarà. Quines són les noves mesures, les més importants, que heu aplicat? Bueno, hem tornat a mesures que ja havien aplicat en moments anteriors, no? Bàsicament, tornem a fer PCR a tothom abans d'operar-se, de fer una cirurgia major, és a dir, gent que ha d'ingressar per una intervenció quirúrgica, abans de la intervenció se'ls fa una PCR, estiguin vacunats o no, perquè hi ha portadors asimptomàtics amb gent vacunada, val? I després, tot malalt que ingressa, també fent un cribatge de PCR, estigui vacunat o no. Els acompanyants s'han limitat a l'accés a hospitalització. Tot malalt que no sigui dependent no poden entrar acompanyants i, per tant, la informació intentem que sigui diària, almenys els dies laborables, de dilluns a divendres, a telefònica, i es posa en contacte l'equip assistencial amb el familiar que s'hagi determinat que és l'interlocutor i se li explica com va evolucionar el malalt. I en aquells malalts que són dependents, que són o gent molt gran, gent amb demències, amb dependència física, nens petits, el tema del part també es deixa entrar al marit. En un principi, a aquestes persones també se'ls fa una PCR i ingressen amb el malalt, entre cometes. Mesures que potser no agraden massa, però que són necessàries en el moment actual. Gràcies, Jordi. Okay. Aquesta és la foto a l'hospital del moment actual, però també ens interessa molt saber com és la situació al CAP, que potser és qui rep més pressió assistencial. Oi, Aurora? Bona tarda. Bona tarda. Doncs el CAP, els CAPs dels centres d'atenció primària sempre avancem una miqueta la onada, és a dir, fa dues o tres setmanes que nosaltres ja vam tenir un increment de visites, un increment de persones usuàries afectades, i progressivament doncs esperem que vagi baixant, però en aquest moment encara estem amb una corba molt alta. També, com sabeu, fem tots els cribatges de les escoles i fem el seguiment i dels centres residencials, i també hem tingut aquestes setmanes endarrere doncs, casos que hem hagut de fer el cribatge en els propis centres. Mesures, més mesures concretes de cara a aplicar durant les festes? Doncs durant les festes, en el centre, el que farem, seguirem fent els cribatges, tant en les persones de contactes com en les persones afectades. Atendrem a la població, demanem que la població autònoma doncs, pugui venir sense acompanyament. Les persones que són fràgils per edat o per condició física o que porten la targeta Cuida'm, que és una targeta que identifica la persona fràgil, doncs, que ens ho diguin i poden venir acompanyades. D'aquesta manera el que farem doncs, és espaiar els usuaris que hi ha al centre i evitar doncs, que hi hagi possibles contactes, contagis en l'interior. Tant de bo. Moltes gràcies, Aurora. Doncs aquesta és la situació actual, tant a l'hospital com pel que fa al CAP Igualada Nord.
un missatge molt clar. Prevenció, vida normal, sí, però precaució més que mai per aquestes festes nadalenques. Doncs noves mesures i prevenció davant una situació incerta com és la que ens està deixant aquesta nova fase de la Covid-19. Gràcies, Mireia, que vagi molt bé des d'Igualada.